Bueno, estem a la tercera jornada del MicaCat i bàsicament la idea d'aquesta jornada és apropar el que és el fet casteller i la nostra colla a la canalla de la ciutat. La gincana consisteix en 6 proves. Una és fer equilibris sobre uns troncs, l'altra fer equilibris sobre unes plataformes, la tercera prova és fer un pom de cotxador, la quarta prova és pujar sobre una persona i agafar una piruleta, la cinquena prova és jugar amb les caixes per fer construccions i l'última prova és fer un dibuix que el guanyador sortirà en el cartell a la Diada Infantil. La Diada Infantil aquesta la farem el 12 de maig a la plaça de la Vila, que és una diada que fem per la tarda bastant d'hora i ja ho anirem publicant per les xarxes i això, i bueno, que tothom que hagi vingut al MicaCat i que vulgui, s'hi pot passar, que també és molt maco. Ha encaixat molt bé a la ciutat i ha encaixat molt bé també a la nostra colla. Des del primer any la vam prendre amb molta il·lusió, la veritat, i la gent va sortir contenta d'haver-la fet. A més, tots els anys al final ha acabat alguna família interessant-se per venir després a la colla, que també ens va molt bé, la veritat, per anar creixent i seguir fent castells més grans.